Gràcies, presidenta. I bon dia, diputats i imputats. I bon dia també, impunitat. I, òbviament, com la resta, la majoria de la resta de grups, no acceptarem les explicacions de guardar un silenci, que òbviament és complicitat, però això no ens desentén de la nostra responsabilitat, que és fer preguntes. Per tant, faré totes les preguntes que teníem previstes una per una. El fiscal anticorrupció els tipifica ja com a presumptes delinqüents, a tots dos, senyor Pagès i senyor Troiano, per apropiació indeguda en el temps i en l'espai, per administració deslleial, per embutxacar-se pensions i salaris milionaris. I aquest grup, no només aquest grup, sinó tota la ciutadania, els agradaria saber com s'ho feien i concretament com s'organitza un saqueig. Durant tant de temps i de forma continuada. Pot continuar, sisplau. La segona pregunta és que tot robatori requereix de complicitats, d'impunitats i d'opacitats, i entenem que avui estem vivint l'opacitat que blinda allò que va passar a Caixa de Penedès. Vostè com va blindar els seus privilegis i els de la direcció de Caixa Penedès? Quina decisió es va prendre el 18 de novembre del 2010 i amb quins arguments van blindar els seus drets econòmics un cop i ja portàvem 3 anys de crisi? Pot continuar, per favor. Segons el fiscal, vostè exerceix un poder omnímode a Caixa Penedès. Com ho tradueix vostè, això? Davant, sisplau. Són preguntes en clau democràtica. Senyor Fernández, vostè sap que s'acullen al silenci i, per tant, poden fer les preguntes que vostè cregui oportú. Jo m'acullo al dret que m'assisteix a preguntar, senyora presidenta. Pensen tornar, senyor Pagès, als 11 milions que s'han embutxacat il·legítimament, als 6 milions, senyor Troiano, en un context de crisi, a 30% d'atur, de 2 milions de pobres a Catalunya, i vostès fent sandor? Quina valoració ètica i moral els hi suscita? Quants préstecs van concedir els partits polítics entre 2003 i 2011? Quants van refinançar? Quants van refinançar, entre cometes? I quants van cancel·lar? Vostès eren conscients que cometien una estafa a la gent gran que no té coneixements econòmics quan van col·locar 417 milions d'euros en preferents? Sabien que era una estafa? Sabien que enganyaven a la gent? Vostè, senyor Pagès, és un crac de les finances, és un mag de la comptabilitat creativa. Va anunciar que en Banca Mare Nostrum en 3 anys tindria 700 milions d'euros en beneficis. Van passar 3 anys i tenia 3.000 milions de pèrdues. Alguna cosa a afegir? Li explica a tots els grups parlamentaris, li explica a la ciutadania, a la democràcia, què va passar? Això no entra dins dels delictes que li ha imputat la Fiscalia. Entre ells, a saber com ens hem carregat el sistema de caixes que va néixer fa més de 100 anys. Caixa Penedès és un cadàver financer. S'ha escrit un crim. Són vostès els autors materials? Qui són els còmplices? Qui són els encobridors de l'assassinat? Senyor Fernández, continuï. Nosaltres no ens pertanyem. L'obra social de les caixes acostumava a destinar, en frau moltes vegades de llei, un 25% dels seus beneficis. Vostès només el 15%. Per què? El diferencial de 10% on anava? A les seves pensions, potser? Tipifiquem obra social 11 milions i 6 milions, senyor Troiano. Vostès feien política? Trucaven als alcaldes de la zona? Vostès van trucar a l'alcalde de Vilafranca per dir-li que ja s'aprovava el POUM, s'anaven de la comarca? Qui es pensen que són?
Vostès no són un cas aïllat. Ni vostès, ni el senyor Todó, ni el senyor Serra. Eren la direcció política de les caixes posat per polítics a les caixes. Nosaltres no ens conformem amb la punta de l'iceberg. Vostès són segurament la punta més visible, però ho volem saber tot. Però vostès, que han fet bandera de la cultura de la cobdícia i de l'avarícia, que avui venen aquí i callen, i segurament quan marxin riuran, un mal tràngol, apenas de 30 minutets, però els 11 milions els segueixen tenint i els 6 milions els segueixen tenint. Venen, callen i marxen, van jugar a ser banquers quan tenien la responsabilitat de ser responsables de les caixes, que és molt diferent una caixa d'un banc privat, i és mentida la informació que ha facilitat el grup que m'ha precedit. El senyor Sáez, que és banquer i va ser imputat, està indultat. El senyor Blesa va estar 24 hores a la presó. Els Albertos haurien d'estar a la presó 3 anys i no ho estan, perquè el sistema blinda les seves elites financeres i extractives. A mi em fa vergonya i fàstic, fàstic, que els banquers vinguin aquí i se'ns enfotin a la cara i se'ns enriguin. Veure el Capone callant no pot ser fèrtil. Vostè en sabes què és l'omertà? Saben què és el silenci mafiós? Ho saben? Senyor Pagès diu que sí. Vostès saben què és la màfia? Associació delictiva per a interessos purament privats? Saben què és l'omertà? Saben què és la màfia? Doncs comprin-se un mirall. Aquesta tarda se'l posen al davant i veuran la màfia i l'omertà al davant. Vergonya. Hi ha hagut premis d'economia que ho han dit, premis Nobel, que fins que els responsables de la crisi no estiguin a la presó, no ens en sortirem de la crisi. I nosaltres no creiem en la presó, que està plena de pobres. Porta 7 minuts, li recordo, senyor Fernández. Però a fer que ens obliguen, perquè no són mercaderies en mans de polítics i banquers. I l'última paraula, com sempre, no ha estat dita. Gràcies, presidenta.